Granollers ha acollit aquest mes de març el Campionat de Catalunya de Darts per Sords, una competició que va tenir lloc a Rocaumbert i que va plegar prop d'una vintena de participants d'arreu de Catalunya. Un esdeveniment esportiu organitzat per la Federació Esportiva de Sords de Catalunya, l'Associació de Sords de Granollers i el Club Esportiu de Sords de Granollers. Aquesta ha estat la primera vegada que la capital vallesana ha acollit aquest Campionat de Catalunya de Darts. Su nombre es Francisco Montaña. ¿Esto para qué es? Para aprender deportes. Es para aprender todos, mayores, jóvenes, como queráis. Para disfrutar la primera vez en Granollers. Y esperamos todos los de Granollers para la competición. Gracias también a la organización por poder competir. Espero tener mucho éxito. Gracias. Una activitat esportiva que s'emmarca també en les diverses activitats que duen a terme durant l'any els associats de l'Associació de Sords de Granollers, que van gaudir d'una jornada diferent a casa seva i que serveix també com a trobada de germanor. En l'Associació de Sords de Granollers, manualidades, excursiones a la montaña, con autocar, vamos haciendo turismo y nada más. Diferentes cosas. Aparte, la Asociación de Deportes de Granollers lo queríamos juntar para aprender culturas diferentes. Y todos somos amigos. Granollers va ser per un dia el centre neuràlgic d'activitat de la Federació Esportiva de Sords de Catalunya, en un campionat que va ser tota una oportunitat per l'Associació de Sords de Granollers i el Club Esportiu de la Ciutat d'organitzar un esdeveniment amb gent vinguda d'arreu de Catalunya.